En l'última edició dels Premis Literaris Joan Triadú per als escolars del Ripollès no es van poder anunciar els guanyadors en una gala presencial com era habitual fins a l'inici de la pandèmia. Els premiats es van donar a conèixer en una roda de premsa per evitar així una gran concentració de persones. Per a la 30a edició dels Guardons Literaris es voldria recuperar la presencialitat en la gala a l'abril. A nosaltres ens agradaria que pogués ser presencial perquè la gala és molt maca, es fan a l'Església de Sant Pere, amb els participants, amb els premiats, amb les famílies. A més també es fa com una petita actuació musical i després es fa un petit refrigeri. Això és un complement molt important, no, en aquests premis. El que passa és que estem condicionats per la pandèmia i una cosa és el que ens agradaria i l'altra és el que podrà ser. El Consell Comarcal ha aprovat ja aquest gener les noves bases per a la 30a edició del certamen literari, que incorporen una novetat important. Ja feia anys que ho estaven demanant els membres del jurat, era treure l'incentiu que hi havia amb les obres de que es parlés del Ripollès. Això, segons els membres del jurat, treia creativitat en els participants. Llavors el que s'ha cregut és necessari treure això perquè en ells també els condicionava a l'hora de valorar alguna obra. Amb aquest condicionant hi havia alguna obra que no tenia tanta qualitat potser com una altra i havia de tenir aquest plus. Hi poden participar noies i nois escolaritzats del Ripollès des de tercer de primària i fins a quart d'ESO i batxillerat.